Per què van votar que no a la proposta presentada pel PSOE i també pel PSC? Donat que la proposta del Parlament, si el PSOE no la votava, no seria aprovada. És que la proposta que presentava el PSOE començava per una frase que deia «donem total legitimitat al Tribunal Constitucional». Home, ha d'entendre que això nosaltres no ho podíem votar. Llavors diu, no, és curiós, el seu argument, diu, nosaltres us votem en contra de la vostra, però us heu com a mínim d'abstenir a la nostra. Primer de tot, per què? Però segon i més important, perquè és que la seva no era una millora, en certa manera era un pas enrere, perquè començava una cosa que ha quedat clara des del començament, i ho ha dit el propi president Montilla. El Tribunal Constitucional no tenia legitimitat per jutjar l'Estatut i la moció que presentava el PSOE començava per afirmar el contrari. Entendria, tot i així, un cansament de la ciutadania per allò, tota aquella setmana abans de la manifestació, que si posem la senyera davant o posem el missatge d'Òmnium Cultural després de la manifestació, aquesta politiqueria, entendria que la ciutadania digués, mira, jo estic a favor de l'Estatut o en contra, però ja s'ho faran. Jo entendria molt bé un cansament, però davant dels que ho van provocar. Clar, això no ho han fet tots els polítics, els d'Esquerra Republicana, els d'Iniciativa, els de Convergència, ja veu que no defensa el meu propi partit, van dir que no tenien cap problema, que marxarien a darrere del lema, i també en aquest cas van ser els socialistes que els hi feia por i van generar tot aquest sainet de som una nació, tenim dret a decidir. Quan aquesta manifestació feia un any que s'estava preparant, el Partit Socialista anava a la comissió organitzadora, el senyor Higini Clotas molt concretament, i mai havien posat ni per un segon en qüestió el tema del lema. I després a l'últim moment es despengen amb coses d'aquestes, amb la consegüent indignació lògica dels organitzadors i la incompressió absoluta dels ciutadans. Però jo sempre dic que no es pot dir això dels polítics. Els ciutadans són intel·ligents, que diguin qui ho ha fet això, aquest polític en tot cas, o aquest partit. I quan ens toqui nosaltres el rebre, que ens toqui, no? A l'època de Convergència i Unió, les coses que feien malament, les feia malament el govern, o les feia malament el president o el Pujol. Ara sembla que s'ha engegat una dinàmica animada pel tripartit de que quan es fa alguna cosa malament són els polítics. Home, no. Quins polítics han fet alguna cosa malament? Jo crec que aquests casos, dos casos que he esmentat, el sainet de Madrid i el sainet de Catalunya a la capçalera de la manifestació, home, les responsabilitats estan molt clares per qualsevol persona que les vulgui veure. Aquest diumenge va sortir un sondeig de La Vanguardia, en feia menció abans, que els torna a deixar a falta de pocs mesos per les eleccions virtualment a un o dos escons de la majoria absoluta. Jo sé que vostè no és partidari de parlar de sondeig i que sempre diu que això s'ha de lluitar fins a l'últim moment, l'últim vot. Però sembla que la tendència cada vegada està més consolidada cap a un canvi a la Generalitat. Jo sempre, i quan m'ho diuen a sensu contrari, em diuen tu tens difícil guanyar Mollet, perquè Mollet sociològicament és una plaça difícil pel nacionalisme, jo sempre dic el mateix, val llavors i val ara, quan les enquestes ens són favorables, que és que ara les urnes estan buides, estan en uns magatzems i estan buides, es poden omplir de qualsevol cosa que decideixin els ciutadans i les ciutadanes. I malgrat que creiem que objectivament hi ha hagut unes forces polítiques que ho han fet no malament, sinó molt malament, vull dir, ha sigut un trienni que segurament la història el recordarà com ple de desastres i segurament cap consecució significativa, però bé, vull dir, s'ha de presentar un programa en positiu, s'ha de dir què es farà, escolti'm, nosaltres estarem pels empresaris, estarem pels autònoms, estarem pels botiguers, estarem pels joves, que en aquest moment torna a ser un problema a l'atur, amb el problema de desubicació social que significa. Nosaltres hem d'explicar el nostre programa en positiu. Convergència sap més o menys la gent quin estil tindrà, que vetllarà pels pagesos, etc., per la cohesió social del país, per la llengua, per la història, sobretot per l'orgull que deia abans. L'orgull de ser català que generava el president Pujol, que pensaves, carai, això som un país. Vostès parlen molt sempre de la dignitat, no? La dignitat de Catalunya. Sí, de la dignitat, l'orgull de ser català, perquè tot això, a veure, neix per una part de que les empreses vagin bé, de que innovin, de que els treballadors cada vegada tinguin un nivell de vida més alt, que la gent que comença des de baix, doncs l'ascensor social li funcioni, vegi que cada dia pot comprar una vivenda, pot comprar un cotxe, però també és al revés, o sigui, si tu estàs orgullós, consideres que això de ser català està molt bé, doncs també fas anar a la teva empresa, t'arrisques més, perquè penses que estàs en un marc en què les coses funcionin. O sigui, en definitiva, és això el que hem de crear a Catalunya. Convergència ha demostrat que durant molts anys ho ha sapigut fer i que havíem anat bé, no? Llavors es tracta que la gent ens torni a donar aquesta confiança, però l'hem de demanar explicant el que volem fer i amb la màxima humilitat.
aquest sondeig del que estem parlant també donava una corrència de fons, que és que gairebé 9 de cada 10 catalans estan a favor de prohibir el vel integral als equipaments públics, que és una de les mesures que l'Ajuntament de Mollet, amb el seu suport, han fet no fa gaire, en l'últim ple municipal, al mes de juny. Per què han prohibit el vel integral a Mollet si vostès mateixos reconeixen que no hi ha cap dona que el porti en els carrers de la ciutat? Sí que n'hi ha alguna, però és igual, encara que no n'hi hagués cap. L'alcalde diu que no. Jo n'he vist una, però vull dir, tampoc seria especialment significatiu ni que hagués vist 6. Primer de tot, les normes no necessàriament es fan quan el problema és gros, jo crec que és el contrari. O sigui, les normes s'han de fer quan el problema encara no hi és o és petit, i llavors en el moment que apareix la gent està avisada de que les coses són així i ho han de respectar. Ara imagini's que féssim una norma per prohibir l'hijab, el mocador senzill. Ara tindríem un conflicte social immens, perquè el seu ús s'extès moltíssim al nostre país. Jo no dic que s'hagi de prohibir, no és el cas, però si ho haguéssim fet en el moment que començava a aparèixer no haguéssim tingut problema. Ara el tindríem, doncs amb la burca i amb el niqab és el mateix. Les mesures s'han de prendre en el moment en què no generen conflictivitat social. Quin problema podria haver-hi? Problemes de seguretat? Problemes, és a dir, des de quin enfocament han fet aquesta prohibició a Mollet? Nosaltres el problema de la seguretat ens està molt bé. Vull dir que és veritat que una persona no pot declarar davant d'un jutge, que va passar l'altre dia, una senyora no va poder declarar perquè es va negar a destapar-se davant del jutge i per tant no es va poder identificar. No pot anar a una instal·lació municipal perquè seria donar-les a facilitar el terrorisme, etc. Però no és l'argument principal. Per nosaltres el tema és el tema de la dignitat de la dona. I no estan cada casa fent aquesta prohibició? No creiem, perquè és que és impossible. Llavors que no aniran a comprar, no portaran els fills a l'escola, estan en un marc social en què és impossible no sortir. Llavors que el seu home serà el que haurà d'anar de compres, el que haurà de buscar els nens, el que haurà... Perdonin, però no m'ho crec, que això passi en una família musulmana integrista. Llavors és això. Jo no sé si vostè ha vist una burca posada, i una vegada en vaig veure una al Raval de Barcelona. És com un traje de buzo d'aquells antics. O sigui, les dones no poden veure els costats, veuen el bon a través d'una reixa. És un cas de maltractament psicològic claríssim, no? I per tant és una cosa que té espai a l'islam a Catalunya. Doncs sí, vostè sap que Convergència ha fet iniciatives amb Nous Catalans, donem classes de català, però que hi ha algun tipus d'ideologia extrema com el salafisme i tal, que no té espai en una societat lliure i democràtica, doncs això també. I la burca d'alguna manera ho encarna. Pensi que no és un costum cultural, només existeix al Pakistan inicialment. Qui ara prové del Marroc o prové d'un altre espai i es posa burca és per un tema totalment ideològic, perquè culturalment les seves mares i les seves àvies en el seu lloc d'origen no el portaven. I quan diuen allò, i amb això acabo, és que ho porten voluntàriament, jo sempre dic el mateix, aquella famosa frase que es va fer famosa d'una dona que va dir per televisió allò de «mi marido me pega lo normal», se'n recorda? Doncs aquesta dona també es pensava que era normal que el seu home la pagués. No dic que no hi hagin, me pega però en el fondo me quiere, no? No dic que moltes dones es pensin que ho estan fent per lliure arbitri, com aquesta dona pensava que era normal que la paguessin, però això és perquè hi ha un entorn cultural que l'ha marcat. En tot cas, la nostra obligació és que entenguin que Occident és un espai de llibertat i que Catalunya especialment.